Anem al punt 8, que és una compte dels actes del dia, que tenim una relació adjunta des del 23 de març fins al número 55 al 149. Algun comentari? En principi hauria d'estar acabat aquesta primera fase, per el tema del ramat, els treballadors i es va espatllar totalment amb les màquines. S'han retrasat una mica, però en principi aquesta setmana hauríem d'acabar i procedir a un repàs de l'organització. Com saben, l'obra ha sigut coordinada per un tècnic forestal. Farem les valoracions com ha anat tot plegat, però almenys pel satisfactori, garantint sobretot la seguretat de les persones que hi viuen, que és el màxim objectiu d'aquesta obra. I direm la distracció després a Montclar. Respecte a la gestió de l'obra ha sigut evidentment una complexa, evidentment. Val deixar constància que hem tingut les queixes de 3 veïns, un tema de l'aventura de roda, un que hi ha hagut una afectació d'una tanca i un tema d'uns vehicles ratllats. Entre aquests temes són responsabilitats de l'empresa, de Prostalgil, que a través del tècnic està coordinant i parlant amb els veïns. Si s'ha d'assumir un tipus de despesa, doncs no estic posades. En principi nosaltres hem fet un repàs avui, l'organització està en prou condicions. Som conscients que puntualment algun neguit i algun veí s'ha trobat molèstia, perquè la informació de neteja ha sigut molt contundent. Per desgràcia, hi ha antics camps de ceps compartits amb boscos, però no és un bosc, i per tant, en aquesta acció de neteja hem fet una bona feina i que volem continuar fent en els propers anys. Donant compte que, com hem dit abans, el Consell Comarcal de Baix Camp considera una subvenció de 7.000 euros per condicionar el camí del disco i la idea és executar l'obra abans de final d'any. També donar compte que el sistema de recollida selectiva de canyes, que Comsa va fer unes setmanes enrere una acció de reforç anant casa per casa a veïns de Canyes i de Montclar, però donar el servei i intentar resoldre els dubtes dels veïns, també deixar constància del bon ús de la deixalleria, perquè hem de condicionar, i destacar que fruit d'aquestes accions el nivell de recollida selectiva a Riudecanyes el mes de maig ha sigut el 67% de materials reciclats. Respecte a la sala de velles, donar compte que hi ha la temps recepcionada, que les obres que es tenien que fer s'han acabat. Va ser molt llarg el tema de l'acció de la connexió de la xarxa elèctrica, molt llarg, més del previst. En principi, comunicarem els clients els propers dies que entren en servei i estem buscant una data amb el Consell Comarcal per tal de fer portes obertes per una inauguració durant el mes de juliol. La conclusió de les eleccions no s'ha pogut fer abans. Hem de donar compte que de llarg de les converses amb el servei de carreteres de la Diputació, precisament aquesta avui, ha començat l'execució de l'ordenació de la cruïlla de les carreteres entre la carretera del Castell, la carretera de Vilanova i la Vila de Sant Mateu, posant una petita rotonda per ordenar la circulació i reajustant els fluxos de la carretera i un asfaltat i una millora de la senyalització. També donar compte que s'ha tancat el calendari d'activitats lúdico-festives aquest estiu, vinculants especialment activitats del Castell de Solomol, donat que vam comentar el seu moment al ple. Celebrem enguany l'any tot, el 75è aniversari de la seva mort i el Consell d'activitats que recomana del Castell, programa que repartirem els propers dies als veïns i també deixar constància que el pregoner de l'any de la Festa Major serà el secretari de la Presidència, el senyor Josep Ning, alcalde de Pinyana i exdelegat del govern aquí al Camp de Tarragona. També donar compte, com hem dit abans, el tema de les ajudes socials. Després d'aprovar les bases l'estiu passat de bonificar aquelles persones amb problemes econòmics, on, com hem dit abans, subvencionem una part de l'IBI, 100% del taxa de la brossa i l'aigua, els mínims de l'aigua. Se van presentar 13 sol·licituds analitzades pels serveis socials de l'Ajuntament, del Consell Comarcal. S'han aconseguit 11 d'aquestes 13 sol·licituds i puja un total que bonificarem de 4.030 euros. Hem de tenir en compte que l'Organització Aventura ha iniciat
el seu any d'activitats. Des del passat dia 8 de juny obre tots els dies. Estan intentant ampliar ports a un seguit d'actors locals en cases de turisme rural, activitats, i també que hem iniciat el tràmit de plantejar la realització d'un parc de tirolines a la zona dels restaurants de Vall de Cardedeuenc. Hem de donar compte que el Consell Comarcal ens ha notificat l'adjudicació de la màquina escombradora, que esperem que les properes setmanes portem-nos aquí a Riudecanyes. També donar compte de les activitats del Patronat de les Filles com el Bou, amb una reunió mantinguda fa uns dies amb els 7 pobles de la Baronia i la pròpia Diputació. S'ha donat compte d'un projecte ambiciós que es presentarà a Brussel·les, un projecte que puja 1,3 milions d'euros, destinat bàsicament a la neteja de l'entorn, a donar valor al valor natural del castell, a pujar definitivament l'aigua des de la Gentera, un projecte de 500.000 euros, i a acabar amb el carregant que hi ha pendent per no dignificar el castell. A part d'altres obres que estaven previstes en els propers anys per consolidar la piscina. Hem de donar compte que hem obert converses amb Comaigua, que és com Saigua, l'empresa mixta comarcal, que gestiona el servei d'aigua de municipis, per plantejar un seguit de millores aquí a Riudecanyes, com fer l'electroells o oferir un tema aprovat per algun veí, que és l'emissió de factura del rebut d'aigua. Com saben, ara el rebut d'aigua s'ha de consultar via internet a la pàgina web de base. Això és bastant conflictiu, és dificultós per molta gent i no permet visualitzar el consum de l'aigua. No m'importa si m'ajuda a saber que és aquesta determinació estat. I per tant, senyores de nou, la idea és que quan final d'any hi hagi un servei d'emissió de factures i cada ciutadà rebi gràcies a la rebut de l'aigua. Així com el de la brossa és més clar, el rebut de l'aigua no pot consultar ni consum. També donar compte de les activitats esportives que s'han celebrat a Riudecanyes en els darrers mesos, que és la promoció de l'Ajuntament, com la volta ciclista de la província, la 54a, que des del dia 18 de juny, i la cursa dels cims del Baró, organitzat per l'associació excursionista de la Baronia com el Bou, el 5 de juny. També donar compte de la plaça que hem convocat, la plaça de la persona que porta la piscina. Com s'ha comentat abans, només es va presentar una persona, com va passar les proves, es va confirmar a la seva plaça. La plaça que es va demostrar. També donar compte de la reparació del rellotge, que creiem que és un element prou singular del municipi. Més gran que un edifici religiós, el rellotge és tots, i per tant també s'ha d'assumir les obres de reparació del rellotge. També donar compte de la celebració del Client Day, el dia 5 de maig, una acció que es feia arreu d'Europa, on 80 participants de Riudecanyes van fer una acció de neteja a 2 punts del municipi, el primer de Servitud i l'Alguer de Riudecanyes, incloent-se gairebé 300 quilos de deixetes. Hem de donar compte que es va fer la mesa d'adjudicació de les obres del dilluns, ens vam presentar 4 empreses, l'empresa adjudicatària ha sigut la MCSA, un import de 192.000 euros, ja rebaixa l'import de sortida, que era 194.000, i l'assumpció de 9 millores que l'empresa aquesta es compleix a fer. Si no les donem, les obres començaran després de la festa major, finals de setembre i mes d'octubre, es començaran les obres del dilluns. També donar compte del calendari d'activitats dels més petits d'aquest estiu, com sempre la biblioteca al matí a del menjador, l'esplai a la tarda a l'Eure i els cursos de natació per a petits i grans, l'esplai enguany posar com a nota que no han fet els jocs de Riudecanyes per manca de disponibilitat de monitors i ho hem d'encarregar l'empresa de Montbrió. Hem de donar compte que s'ha substituït el tema d'unes bombes d'impulsió del clavegram a la zona dels xalets de Jaldo, és a dir, a la baix de l'Isondo. Sí, un tema anecdòtic de reparació dels serveis municipals, però cal donar constància que és la segona vegada que canviem la bomba, puja gairebé 4.000 euros i és derivat del problema de les tovalloletes. Les tovalloletes, el lavabo no s'hauria tirat per molts fabricants que diguin que són dissolvents i no són dissolvents. I és la segona reparació que estem en aquest temps, en poc temps, i vam una carta als veïns demanant a la màxima prudència que no tirin les tovalloletes al lavabo. Hem de donar compte que hem canviat les bombes d'impulsió al dipòsit, en el del Mont, que és una obra que ha fet Aigües de Reus, una obra important que ens permet estar tranquils en cas d'avaria, les bombes que ara ha fet ens podria canviar. També donar compte de les subvencions que hem demanat un seguit d'institucions en aquests mesos, de la Diputació de Tarragona per millores al consultori mèdic, entre els quals hi ha un nou desfibrilador que
tanquem i posarem el següent de canyes, que tenim previst. El tema de la subvenció pel tema dels predomèstics, el tema de l'eliminació de coloms i també de cotorres, per primera vegada, canyes. El tema de millores de l'aigua de consum humà, el tema dels corredors i de les analítiques, el tema també de gestió dels socorristes de la piscina, una altra subvenció pel tema de manteniments dels edificis culturals, una subvenció pel tema del testeverd i les activitats culturals, que és el que es van considerar dels espectres. També una subvenció de diputació per tema de despeses corrents, que és un pla nou que es pot demanar, una subvenció del préstec que tenim amb el banc de la Caixa, i es pretén demanar la subvenció estructural de les dones per les activitats que fan l'any, pel tema del manteniment del jutjat de pau i pel tema de la diputació d'una ajuda excepcional pel tema de les bombes que hem canviat. I donar compte que la diputació ens ha denegat una ajuda que vam demanar pel tema del pla de salut. Enguany, de forma extraordinària, només hem aconseguit ajudar 5 municipis en tota la província i no ens ha tocat a nosaltres. I vam donar compte que estem redactant el projecte de reforma de la segona planta de la societat recreativa i tal com vam assumir un compromís amb aquesta entitat per mirar que no tinguem valorat entre guany l'any que ve fer les accions previstes. Hem vist que l'edifici en aquella zona està bastant deteriorada, vam fer una acció de teulada, esperem que faci falta d'altres esforç i valorarem a veure en quines condicions està. I afegir en aquest punt de l'ordre del dia els aclariments que se'n van demanar a l'últim ple. Que és bàsicament 9 punts, només afegir el tema de les despeses del testeverd que ens va comentar. Referent al punt 1 sobre el servei del menjador, no tenim clar que el que es comptabilitza és el que s'aplica, per tant tenim res a dir, el servei per nosaltres és el que es fa. Respecte al punt 2, si la senyal de restaurant rural l'ha pagat l'Ajuntament o no l'ha pagat l'Ajuntament, reitero per tercera vegada, no sé si la quarta, com els vam dir, una senyal la vam encarregar l'Ajuntament perquè els senyals de tiros són l'Ajuntament, però com els vam dir, els reitero, no els vaig ensenyar físicament, és que l'empresa, el dia de novembre, va fer l'ingrés dels 167 euros que van costar els senyals. Els reitero, els ensenyem físicament, l'ingrés per part del restaurant rural de la senyal. Respecte al cost del butlletí, quan jo dic que només multiplicat per 5 o per 7, és de ser realistes de quin butlletí municipal vam fer el 2015. En 4 anys només vam fer un butlletí de resum. Normalment els ajuntaments solen fer cada trimestre, cada quadrimestre, com a part dels ajuntaments de l'entorn, de les Canyes, un butlletí mensual, un butlletí trimestral. Nosaltres, aquella legislatura, no ho vam fer. Per tant, no era un cost normal. I per tant, tenim clar que no es pot comparar amb l'altre legislatura amb aquesta, perquè el normal és cada trimestre, cada quadrimestre, un butlletí. Per tant, tenim clar que no és un tema de multiplicar per 5 o per 7, sinó que és una legislatura extraordinària, sense butlletins, i això és una legislatura que nosaltres havíem fet amb butlletí. Per tant, sí, fem 3-4 butlletins l'any, i que costen uns 600 euros per any. Respecte al tema dels municipis de la xarxa Sol, va ser un lapsus perquè dubtava i vaig negar que pot llegir una gentera fos una forma simpàtica, però sí que ho veig, desfasat i això passa per dominar-se els propers abans de l'associació, per tant, sí, és cert que està sent error per part meva desconèixer que pot llegir i els interès estan. Això hi pot fer. Respecte al pagament de les factures, intentaves acreditar si paguem en 30 dies o no, al cap de l'any els ajuntaments rebem unes 1.000 factures. Evidentment, intentem pagar una per tenir liquiditat i dos, la disponibilitat del temps a l'hora de passar les factures. Evidentment, l'estiu és intens, és bona bona part de les activitats, bona part de les factures, i evidentment la factura que comenteu es va pagar una mica més tard, però igual hi ha factures que els paguem perquè això del 30 dies és mitja, igual hi ha factures que els paguem en 50 dies, i hi ha factures que paguem en 15 dies, i per això és una mitja. La voluntat, evidentment, és pagar, i quan parlem de 30 dies és un promís de 30 dies. No hi ha res més a treure els treballadors, sinó a 30 dies. Ja ho que sí que per desgràcia l'Ajuntament, com molta gent, han patit problemes de liquiditat i han escanyat, si és el que ha estat. Però acaba sent un tema, això, de tema de coordinació local, sense cap més, evidentment. La prioritat sempre és intentar pagar els proveïdors locals. És l'únic que podem intentar fer com a beneficiaris de l'equilibri. Respecte al tema de l'adjudicació d'obres i contractacions públiques, per preguntar si un regidor d'obres podia participar. Això ja també ho vam parlar al seu moment.
I entenc que us referíeu a les zones pallades, quan era regidor d'obres d'aquest Ajuntament, i es va fer la sala de vendes. I en aquest moment també, torno a reiterar per segona vegada, que la sala de vendes se va contractar al Consell Comarcal del Baix Camp. I aquí va fer el pacte de clàusules, i aquí va triar les empreses, i aquí va triar les empreses, i aquí es va adjudicar. No es va adjudicar amb tantes pallades, va quedar de fora i va ser una altra empresa. Evidentment, allò forma part del Consell Comarcal. Si tenen res a dir, vaig al Consell Comarcal. Evidentment. Com saben, un regidor dels serveis no pot contractar la seva empresa en obres aquí, en obres de serveis de l'Ajuntament. Quan al concert, el tema de la manipulació del vídeo, i també hi ha d'haver excuses, que és el que a mi m'havia passat en el primer d'octubre. Evidentment, després vist no va ser així, i el que vaig comentar, fer les disculpes pel comentari erroni sobre aquest tema. Sobre el tema de les eleccions del pressupost, també que ja en parlaríem, doncs sí, segurament no hem tingut temps de parlar-ne, però s'hauria de dir que acaba d'haver una activitat. I el punt 9, després de 9 mesos no hi ha comissió d'agenda i organitzacions, evidentment ja l'esperem. I el tema si com vol dir, de confiança, i per tant en aquest moment l'operació de confiança no hi és, però en el moment quan hem oportú ho farem. Les organitzacions hi estem treballant, els informarem evidentment. I l'últim punt, el testament, que ens vam preguntar què costava el testament de Canyes, estem pendents de tancar el tema d'ingressos, però els ingressos van ser 2.600 euros i les despeses 14.002 euros. Demà els fets va haver en carta en el major tant de les despeses com dels ingressos. Els ingressos estan pendents de tancar, sí. Al principi la Diputació, les coses de la Diputació que cada any ens donen, però al moment encara no està. I passarem al segon. Moltes gràcies per la resposta. En primer lloc, entenc que pot haver informacions que cal tenir en un moment o altre i que podem estar més d'acord o menys d'acord amb algunes. Tot i així, el primer punt que tema cosa saber que també el menjador crec que no respon directament és el que hi ha i ja està. No ens hem votat nosaltres, no tenim parlat, no tenim analitzat. La pregunta no era si tenia utilitat, si no ho és la pregunta. Sí, tu tens que anar si es donava aquest servei o si no es donava aquest servei. A més, aquest servei es dona. Sí. Sobre les informacions que t'ha de donar, us volia adreçar dues consultes. En primer lloc, la màquina aquesta d'escombrar que comprarem ara. Un parèntesis, això ho tractem després, emocions. Sí, correcte.